El Solsonès, amb 998 quilòmetres quadrats i 11.171 habitants, és un dels espais més bonics de Catalunya. La capçalera de la comarca, a recer del Port del Comte, és un espai lúdic i turístic molt atractiu. Una trentena de pistes d'esquí arriben fins als 2.400 metres. La Coma i la Pedra travessen la muntanya i són el nexe tradicional entre comarques. Una via d'intercanvi de població i el camí que segueix la ramaderia transhumant vora les fonts del Cardener. A Sant Llorenç de Morunys, que va créixer al voltant del monestir benedictí, s'hi refereix Fidel Riu. 5 portals et resten, vila. Els 5 portals sense portes. Com 5 ulls per on vigila el moronyenc, cims i hortes. A la vall de l'Hort, a la capçalera del Cardener, el Santuari de l'Hort és un centre antic d'espiritualitat refet al segle XIX que acull a hores d'ara una comunitat de trapencs. Pocs indrets conserven l'encant natural de la Serra de Busa, que atrau els amants de la solitud. Va ser densament poblada a l'edat mitjana i van fer estada els presoners de Napoleó i guarda el record de la carlinada del segle XIX. El monestir de Sant Pere de Grau d'Escales, antiga capital religiosa de la comarca, s'hi va instituir una comunitat canonical. El seu prior va ser el degà de la Vall de l'Hort. Frontera cristiano-musulmana en el segle VIII, que va veure morir Guifré el Pilós al 898. Es va unir al comtat d'Urgell primer i el de Cardona més endavant. És un espai natural molt atractiu. Solsona va créixer al voltant de la canònica medieval de Santa Maria, origen del bisbat creat el 1593. És la capital de la comarca. La imatge de la Mare de Déu del Claustre, venerada a la catedral, el Museu Diocesà i el popular Carnestoltes centren l'atenció de tothom. El nucli antic va encisar Josep Maria de Segarra. Fa una lluna clara i una nit serena. Jo m'estic a la plaça de Sant Joan. Damunt les finestres cau la lluna plena. Cau damunt la pica, que la fa brillant. Foix va descriure Lladurs, el poble dels seus avantpassats, de la manera següent. El meu país és un roc que fulla, floreix i grana. Franc de caça i tinc cabana, sense pallera ni soc. El sector més occidental de la comarca s'encara cap al Segre per la Ribera Salada. Harmonitza la bellesa del paisatge i la tradició històrica del comtat d'Urgell.
El foc va arrasar l'estiu de 1998 al sector sud-oriental de la comarca. La verdor del paisatge és un record del passat, però també una esperança de futur. S'hi enlairen el Santuari del Miracle, amb un notable altar barroc, la Torre Quadrada d'Ardèvol, amagada fins als anys 30 per una altra de circular, i el Santuari de Pinós. És terra de carlins i centre geogràfic de Catalunya.